aquest és l'edifici de pisos i de fàbrica, perquè aquesta era la fàbrica del vostre pare del carrer Pinceria, a la zona alta de Berga, fins al punt que, Marta, vosaltres quan baixàveu al centre dèieu que... Anàvem a comprar a Berga. Anem a Berga! Anem a Berga a comprar. Com si això no fos Berga. Com si això no fos Berga. Era molt lluny. Hi havia vegades que aquí començava a nevar i a Berga encara no nevava. Sí. No és veritat, Clar, és veritat que aquí som, a pocs metres del centre del carrer Major, Aquí mateix. però això és Clar. bastant amunt. Sí. Bastant amunt. I ara està així, però abans era tot pedres aquí, I aquesta era la fàbrica, per aquesta porta s'entrava a la fàbrica del vostre pare? Sí. Per aquí. Què hi havia? Hi havia uns talers. Hi havia primer 4 i després hi va haver 16 talers. No sé si van arribar a 20. 16 talers, i talers antics, d'aquells que marxaven les llançadores. Raca, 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 i pum, ja Sí. disparava la llançadora, dels antics, I també feien bitlles. Sí, Fil, a dalt aquí també n'hi havia, tenien a darrere una màquina i a davant Sí. una altra. feien bitlles. Feien bitlles. I a dalt al primer pis hi havia l'ordidor i hi havia el repassador. Hi ha una cosa que em crida Aquí. molt l'atenció aquí, Sí, que és aquesta cara sí. que hi ha aquí a la façana. Això què és? Això és perquè això abans havia sigut un prostíbul, que et deien a Cal Vermell. I això, i aquesta cara de dona, això em marcava que aquí hi havia un prostíbul. Sí, que aquí hi havia un Cal Vermell. Cal Vermell, que era aquí a baix, tots aquests baixos. Això vosaltres ja no ho havíeu vist. No. Però nosaltres teníem una tieta del pare, la tia Mercè, La tia Mercè. que al principi que anava amb el seu marit, l'oncle Joanet, si te'n recordes, Que ell deia sempre explicava, diu, un dia pujant a la Font Negra vam espiar Cal Vermell i vam veure el meu nòvio, l'oncle Joanet, Sí. que tocava la gramola, Clar. i ens vam esgarrifar. Imagina't com Venien anava tots, tot. bueno, clar, Sí. Vull dir a fer que una pausa que és molt, molt alt, això. Aquí no els veia ningú. Aquí, Parleu-me una mica de l'època dels talers, de l'època intensa de la fàbrica del vostre pare. Qui treballava aquí? Gent del barri, veïns? Sí, gent del barri. Treballava gent fins i del tot barri. nosaltres baixàvem a ajudar a fer bitlles amb el davantal, a donar aigua a les treballadores. Sí, Entén? tu, jo no. Jo. Jo voltava pel mig. Llavors, el pare del meu pare Sí. feia el menjar, l'esmorzar per les treballadores. Sí, Portava la el carmanyola, iaio Pep, el iaio que Pep, sempre seia aquí. sí, i els cuia el menjar per les treballadores. Els cuidaven Els molt. cuidaven com, bueno, com unes Moltíssim. reines de totes, Moltíssim. Mongetes amb moltíssim. botifarra, cansalada... De tot. Sí, Els allò estimaven molt. era... Perquè baix hi havia la fàbrica, els pisos on eren? On no sé on Pisos vivíeu eren a vosaltres? dalt. Una mica Mira, més amunt? això ja no pertany, Pertany d'aquí en amunt. La fàbrica era baix i després Quedava hi havia els pisos. cap avall. Hi havia la cosina, la Maria Ballo, l'oncle Joan, el Montraveta, bueno, érem tots tiets i cosins, tots. Mira, fins i tot que no hi havia, no teníem ni clau, nosaltres. Tothom passava d'un pis a l'altre, jo em llevava, baixava baix, l'altre pujava cap dalt, érem tota una família. Mira, encara hi ha això, que era per pujar. Aquesta porta es comunicava des de baix a la fàbrica. I aquí hi havia l'ordidor i el Escaletes. repassador. Aquí repassaven la roba i l'ordien. I quan estava fet, baix ho fabricaven, i quan estava feta la roba la tornaven a pujar perquè era més fàcil, i des d'aquí, que hi havia això, carregaven les peces de roba i els talers amb un camió i ho portaven cap a Cal Cuberes perquè ho enviaven a fora. Però què passava aquí? Aquí passava doncs, que hi havia un quartet, que llàstima que no hi puguem entrar, perquè estic segura que encara n'hi ha, però seguríssima, per almenys fa uns mesos encara hi era. Hi havia un quartet allà que hi havia les pues, hi havia els recanvis, hi havia les llançadores, hi havia tot això, que era com una calaixera antiga al fons, i al capdavall de la calaixera hi havia pólvora, que és on feien els fuets de la Patum, els d'aquí al barri. Perquè no és que la Patum naixés aquí al carrer, és que la Patum va néixer dins de la Va fàbrica. néixer dins de la fàbrica. Com era? Com va anar això? Jo era molt petita. Aprofitant el que cadascú sabia fer de la No. fàbrica? No. El meu pare era molt canaller, el nostre pare. Era molt canaller, exageradament canaller. I va tenir la nena, que era aquesta, que va ser la mimada, i li hagués donat tot. I els nens al carrer. I estimava molt els nens, els estimava els de Villarrós, els estimava, ja et dic, els hagués donat tot. Llavors va començar a fer coses perquè juguessin a la Patum. Doncs amb llaunes van fer les masses, amb 4 pals i 4 escombres van fer els gegants, i esclar... I la guita com la van fer?
No ho sé, perquè jo no hi era, però la van fer amb bidons. Amb un bidó d'arengades, m'ha dit a mi. Exacte. Pot ser? Sí, tot això. I la pólvora que dius, Sí. Feien els fuets. Sí. I aprofitava les persones que treballaven aquí, el guixer i tota Sí, una colla tant. de gent que treballaven, per dir-los que amb el mateix fer farien els fuets de la Patum, per la guita, per tot el Sí. que calgués, Sí. per tirar la pólvora en el petard. I la inconsciència que hi I la havia. inconsciència que hi Perquè havia. jo baixava a jugar a la Sí, pólvora. sí. Jo baixava, saps aquests dibuixos que es fan a l'arena que d'això la sorra? Jo baixava a la pólvora. I- Caram. Obria el calaix i allà feia, vull dir que inconsciència. Em sembla que això ara estaria bastant prohibit, Prohibit totalment. Però I era així. recordem això, que Sí. venies aquí i veies aquell senyor, el senyor Sí, Guixer, tant. amb el Sí, petardo, sí. ficant pólvora, ell i tota una colla d'homes. Escolta, jo no es feia, perquè es és que feia aquí no veig gaire espai per fer una patum. es feia aquí. Aquí el tros una mica més ample del Començava carrer. aquí. A la fins a casa, dalt. aquí. Sí. Aquí fins allà baix. dalt. I cada any es feia per Sant Joan. Llavors, per Sant Joan, bueno, allò era on Va ser l'inici, Va ser de l'inici de la Patum. I la iaia i la meva mare tenyien la roba de la Patum, perquè Sí. volien aquell verd, volien... O sigui, aquí es movia tothom. La iaia, la mare, l'avi, el pare, les dones que treballaven aquí. Després te'n recordes la roba de la Patum? Que la feien les lloques. Sí. Sí. També els hi Qui eren portaven. les lloques? Les lloques. O sigui, unes modistes que Les deien les cosien. germanes Capdevila, Sí. que estaven a davant de Sant Francesc. I eren unes cosidores d'aquelles d'abans, que sempre Sí. cantaven i això. I el pare anava a comprar la roba, que jo sí que havia anat amb el papa, Sí. Ja. i anava a comprar la roba a Barcelona i pujava, era com, saps, descobrir un tresor, igual. Jo me'n recordo Les que anava... pedretes, aquelles que posaven els vestits. Jo me'n recordo que anava al carrer del Call, Sí. amb una passamaneria que hi havia allà antiga, que llavors allà les vedets i això, i compraven les plumes i tot. Allà amb el meu pare i, bueno, perles i lentejueles i coses brillants. Que no eren per cap vedet, eren per una geganta. Per no? una geganta. Jo ja al matí, quan em llevava, estava molt nerviosa perquè ja volia fer d'àngel. Tu feies d'àngel. D'àngel de gran, sí. Ja em volia posar les ales, el vestit, tota la parafernària per venir aquí baix a fer la Patum. I tu, Maite? Ja hi havia uns nervis. Tu feies alguna cosa? No, jo no vaig fer res. Jo... Perquè no vas voler, suposo. Sí, em van voler... No, Te va no, voler. perquè vaig voler no, A mi em volia... Bueno, a mi em van dir de fer d'àngel petit i jo tenia molta por, perquè tenia por dels àngels i aquestes coses, anava a les carmelites i llavors, bueno, una història. I quan sé que em van vestir, quan em van posar les ales, no vaig voler de cap de les maneres. I mai vaig fer la Patum. Tens una mica de trauma No, amb no, les, no, no, amb les ales dels no, àngels. no, trauma no, Ai, em que feia bo. por, em feia por. Em feia por i no ho vaig fer. Però de més gran vaig voler fer Patum. M'agraden molt els nanos i m'agraden molt els Clar. gegants i el meu pare em va dir, no, nena, no em pot ser, les nenes aquí no en fan de Patum, només ho fan els nens. I sí, encara que siguis la meva filla, com vols que tu sigui, els altres no, això mai. I no em vaig poder fer mai, ni jo ni ningú. Estava mirant ara això i pensava que això, aquesta escala i aquest balcó devia ser A tope. la presidència de la Patum, no? Total, La llotja. també els altres, Totalment, tot. Qui hi havia aquí? Uau, i aquí. Aquí hi on? havia. Aquí? Aquí. Ah. La iaia Candelària, Uf. la iaia Maria, la tia Rafela, la tia Mercè, la tia Claudina, el tiet Pere, la tia Rafela, la Geocasta, la Lolita, la Ramoneta, la Flora... Bueno, tots aquests són família, Us en diré 50.000. El Josep, el Joan... Bueno, 50.000. I la Vidalba la devíeu treure d'aquí, no? Sí, tant. Tot això, recursos, tot aquí, tot aquí, tot aquí. La Vidalba cap aquí, cap a dalt. També pujaven, perquè ara no es veu, però aquí hi havia un camí que pujaven dalt la carretera. Què hi havia aquí? Era nord? Sí, Sí, hi havia un hort. hi havia l'Hort del Madí. Sí. Això, aquest carrer estava més enrere, Diguem, Sí, aquest mar és ja ha que baixat. Poder Trobo estava que ha baixat tot molt, Un metro i mig més, Jo cap trobo allà. que era molt cap allà, això. Hi havia horts, aquí hi havia, plantaven cebes, tomaques, de tot. L'Hort del Madí, i tot això també eren horts, que era l'Hort del Cayetano. I aquest roc d'aquí? Aquest roc d'aquí és emblemàtic. Uf, me Això? l'emportaria... Jo me l'emportaria a casa. Per què? Aquest roc aquí hi seia sempre, si ho veieu amb les imatges i amb tot, l'avi. L'avi Pep, El pare del meu pare. el pare del pare. Era una persona
que no deia gaire res, però sempre estava al cas de tot. Sempre tenia por que una guspira del foc encengués la casa, perquè d'això estava sempre pendent Patia de tot. molt. Llavors ell es posava aquí, aquest roc, se sentava al roc i ho controlava tot. I això de baixar a la plaça, de baixar a Berga, a fer la Patum, com ho vau viure? Va ser com un experiment o...? Va ser una cosa molt maca, va ser molt emotiu, molt curiós, amb moltes ganes, vam quedar estaparats, que fent el que fèiem aquí ens diguessin per fer l'altre, vam quedar tots parats i una mica commoguts. Però amb aquell entusiasme i amb aquella il·lusió va anar tot molt bé. Llavors l'alcalde del Noguera li va dir al Joan, amb el nostre pare, ostres Joan, hi ha un buit el divendres de Corpus, Clar. Sí. amb les festes de Corpus, per què no fem la Patum a la plaça? I llavors, doncs, va ser quan l'any 56 es va baixar a fer la Patum a la plaça, que no eren totes les comparses, n'hi faltaven moltes. Em sembla que hi havia dues mases, només 2 gegants, 2 nans, llavors es van ampliant, però es va fer. Jo tenia 2 anys. I el primer any de la Patum, jo me'n recordo que anava sobre del coll del pare i em va petar un petard de la Patum, que me'n tingués a anar al cost i tot això, però no me'n recordo. Que llavors no era com ara, Per anar a la Patum, ella feia la Patum, que anava vestida, però jo anava almidonada en blanc, com tots els nens, era diferent, era una cosa... Una celebració per anar mudada. Una celebració d'anar mudats, el millor Corpus. Com ho va viure això el vostre pare? Va ser una responsabilitat per ell, un honor, un repte? Un honor. Un honor, totalment. Un honor total. Com una espècie de reconeixement pel que havia fet aquí al barri, no? Sí, que ell mateix es va sorprendre, saps? No se'n donava compte, No. Ell era el dia a dia, saps? Era el dia a dia. Ara farem el gegant, oi, que bé! O sigui, la prova està en que pel·lícules en tenim moltes, i fotografies també. I a ell li agradava molt la fotografia, en tenim de quan són petites, de tot. Però no pensava en el que diran o per què serà. No, o sigui, era el moment, oh, que bé! El que estava molt feliç, fins a l'últim dia de la seva vida, quan veia la plaça de Sant Pere plena. Clar, Era és que no s'ho pensava ningú, allò que va passar. Quan al matí anava a l'Ajuntament, últimament, i se sentaven, i estava una mica núvol, això deia que no hi haurà gent. Aquella il·lusió, deia, mare meva, que maco que és aquests nens, com... I aquell tirabol que fan, allò que s'ajupen i s'aixequen, deia la cosa més maca que s'ha vist. Hi ha una cosa molt important de la Patum, que és que uneix tots els bergadans. Hagin nascut on hagin nascut, hagin vingut on hagin vingut. Sí. Els diferents orígens socials, no, també? Sí. I això ja passava aquí, a la Patum del carrer Pinsania. Sí, el carrer Pinsania era tot tipus d'orígens. Venia tothom. La Paquita, tu, tots d'aquí dalt, tot. Els de Villarrosa, els de més avall, venien tots aquí. Mai es havia com mirat. tots germans. Tothom el que volia aquí Tothom feia germans. i es movia bé. Jo me'n recordo una cosa del papa, d'això no fa gaires anys, que va estar tan content que em va dir fes-me una foto, corre, fes-me una foto. Del primer tabaler que va ser un nen de color. Va ser un nen, que era de color negret. I li va fer tanta il·lusió, un nen així ens pogués tocar el tabal, deies que no m'ho trec del cap, això. Qui m'ho tenia de dir? Fes-me una foto. Què penseu ara quan passeu per aquí, per Pinsania? Jo, primer dic jo què penso. Jo penso, doncs, que mira, demà mateix vinc a viure si és que fessin alguna cosa aquí. Sens dubte. Li fa falta una mica d'obra, Marta? Sí, és la millor de Berga. I tu, Marta, què faries? Jo, que és un lloc de privilegi, que també me n'hi vindria a viure, i ja, si estés ja tot arreglat en condicions. Ens faríem una porta comunitària. D'això ja en parlaríem. Bueno. Hi ha molta gent que no ho sap, perquè passant per aquí no te n'adones tant, però per aquí al darrere, això, anem a veure, és un balcó sobre Berga. Hi ha vistes que veus tota la ciutat. Impressionant. I on teníem nosaltres, que era una tribuna penjada, era, espectacular.
I aquesta és la casa dels vostres pares. Aquest és el despatx del Joan. Aquí hi té pràcticament un museu de la Patum infantil, no? Senyor, sí. Totes les coses que a ell li agradaven, doncs mira, aquella aquí la va decorar, aquest fuet, jo em sembla que te'n recordes, tu hi ha uns escrits, que és els que va fer pel 50 aniversari, que va fer aquestes banderetes per posar a la plaça, em va regalar amb els administradors, era molt elaborat. Aquí, mira, amb el net ho feia aquí, bueno, ho guardaven tot. Aquí es va fer una foto de tots els premis que tenia, la cultura catalana. Que són molts, des del Premi Ciutat de Berga a la cultura popular fins a la medalla d'or de la ciutat. Sí, n'hi ha molts, entremig n'hi ha molts. Totes les distincions que es poden tenir a la ciutat de Berga. Les té totes. I aquest mocador? Ui, aquest mocador... És un mocador en commemoració del 50è aniversari de la Patum? Sí. Ell tenia una locura en fer un mocador per la Patum infantil. Deia, té que ser un mocador alegre pels nens, per la Patum infantil. Llavors, esclar, era gran, tenia 92 anys, i va començar doncs, a buscar el color vermell que fos el de la Patum, el verd, el de la Patum. Quins dibuixos hi posarem? Què farem? Va fer aquests del 50 aniversari que els havia fet el Teti, llavors els va posar aquí, va voler firmar-lo, però no el va veure acabat. Tenia una obsessió en fer el mocador, una obsessió, mira, aquí tenia trossos de roba, trossos de cosa que ho anava fent. I el dia just que van dir, bueno, demà es comença a fabricar, l'endemà el meu pare es va morir. Per tant, no el va poder veure mai acabat. Era aquest dibuix del 50 aniversari, però el va fer bastants anys més tard, no? Poc abans de morir, i probablement és, en fi, una creació també seva, no? Un llegat que deixa per la ciutat de Berga. Sí, el va voler firmat. Perquè després aquest mocador es va fer, es va fabricar i molta gent el té. Sí, s'està venent a les botigues, molta gent el té, molts nens el té, a la plaça... Jo, esclar, és una cosa que d'això el veus a la plaça, que dius, ostres, quants, que maco, no? A més, és veritat, és alegre. És molt maco aquest mocador. Maite, Marta, moltíssimes gràcies per aquest recorregut que hem fet per Pinsania i també per acabar-lo aquí a casa dels vostres pares. Home, només faltaria això a vosaltres. Sempre a vosaltres. I tant. Moltes gràcies, Moltes gràcies.